Hola, em dic Mar, tinc 7 anys. Em dic Eric, tinc 11 anys. Em dic Fàtima, tinc 8 anys. Em dic Josep, tinc 11 anys. Em dic Halima, tinc 8 anys. Em dic Òscar, Tinc 6 anys. Hola, em dic Brian, tinc 12 anys. Hola, em dic Asha, tinc 6 anys. Em dic Celeste, tinc 11 anys. Hola, em dic Rafael, tinc 6 anys. Hola, em dic Leo, tinc 5 anys. Em dic Dafne, tinc 11 anys. Soc de Perú. Soc de Pakistan. Soc dels Estats Units. Soc de Pakistan. Soc de Xina. Soc de Pakistan. Soc de Venezuela. Soc de Colòmbia. Soc de Venezuela. Soc de Brasil. Soc de Venezuela. Soc de Pakistan. M'agrada nedar. M'agrada pintar. M'agrada jugar a nedar. M'agrada jugar de confort. El que més m'agrada és jugar al futbol. El meu equip preferit és el Barça. M'agrada jugar a futbol. M'agrada molt pintar. El que més m'agrada és jugar al futbol. El que més m'agrada és fer el pi amb les meves amigues. El que més m'agrada és jugar amb el meu cosí a la consola. El que més m'agrada és jugar a futbol. I el que més m'agrada és dibuixar personatges de Cuphead.